Sí. Sapira, un èxit, es tens molts acompanya, que era l'important i era el que m'ho feia passar bé a tots. Divendres l'etapa després se va consagrant també. La prova i l'experiment que es va fer ahir, tot el part, bé. Va anar fantàstic. De fet, les previsions no valen ser suficients i se va haver de tancar antes de lo que estava previst, degut a que va haver molta assistència de públic. I en respecte a la Fira Sella en Puga, el que és l'estandard d'aquest cap de setmana aquí a Cala Ratllada, avui s'espera una gran afluència de gent, i més acompanyada amb aquest temps tan meravellós com ho està fent ara. Els estants, què haurien de fer? Ara en guany ha hagut una bimba d'estants, n'hi ha menys que altres anys, que això no li lleva qualitat a la fira, de cap de les maneres, perquè basta veure la degustació i els plats que han preparat són exquisits, i el que ens trobem és que per part de la restauració tal d'alta falta una miqueta més de participació per part seva. JTL segueixen mantenint la seva cota i de duen 6 establiments, i jo crec que en pròximes edicions tot tornarà a venir, sortint una miqueta també d'aquesta situació de crisi que tenim, i aquest esforç, però potser començarem a fer feina antes per intentar que hi hagi més participació per altres clubs del poble. Jo el que penso també, de cara a lo de la tapa, el que estem xerrant, fa un parell d'anys vam trobar que hi havia una davallada, han aconseguit una cosa que tampoc no ens esperàvem, que va ser l'influència de gent acompanyada en els grups i el menjar, que va estar molt bé acompanyat tot. I després lo d'ell, que va ser el que diu en Lluís, experiment, molt va sorprendre, el fet que tenien sort fins a les 2 de matí, a les 10:30 del vespre ja no hi havia el que era menjar, ja vam començar a passar pena, fins que van arribar a dir que a les 12 tenien que tancar portes perquè no hi havia res per donar. Encara, bé, el d'avui també per el mateix que ell, és a dir, falta restauració, falta que la gent s'impliqui més, si realment troba que això és una cosa beneficiosa per el poble. S'entén que la situació que hi ha fa que la gent s'ho pensi, perquè potser si antes tenien 3-4 camarers en el seu restaurant, ara en tenen 2 o 1, però crec que la gent s'hauria d'implicar més, i més sapiguent que això realment marxa i que són coneguts ja de per tot la zona per el tema de la gent pugar.